M'encanta que em deixin total llibertat en els tatuatges perquè quan ho fan em sento molt segura del que estic fent i m'agrada que una persona confiï en mi i que em deixi una part del seu cos per fer el que jo vulgui. O sigui, és com, no sé, és estrany i és molt satisfactori. La meva família ho veia una mica estrany perquè, clar, els pares des del principi que volen que tinguis un equilibri, que sigui com un procés en línia recta, no? Al començar a tenir diners i fer... I clar, amb un treball tan creatiu i tan artístic, al principi és molt difícil tenir equilibri. La família, al principi, fatal. O sigui, veien que portava pell de porc a casa i deien que aquesta nena no estava molt bé del cap. Però bueno, després, pues, des del principi he tingut clients i gràcies a ells, la veritat, pues, aquí estic a dia d'avui dedicant-me i seguint. Cambios, cambios, todos son cambios. A veces me siento en un mundo extraño, subiendo, bajando, escalones automáticos, pero yo sigo estando en el mismo peldaño. Cambios, cambios, todos son cambios. A veces me siento en un mundo extraño, subiendo, bajando, escalones automáticos, pero yo sigo estando en el mismo peldaño. Cambios, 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 cambios. Avui tatuo per primera vegada a mi mare i li faig un tatuatge molt especial, que és de l'Audrey Hepburn. Hem escollit aquesta imatge perquè a mi mare des de petita, bueno, li encanta el cinema i ella és la que m'ha enganxat a mi aquesta afició i sempre hem tingut aquest vincle. El pana mío se ha comprado una máquina. Dice que tiene tinta y que te pinta como página. Dile al cabrón que tengo chavos guardaos, que me marque por el brazo lo que yo te había hablado. Wow. Sendo tatuaje, dile que venga al mes, es más que venga todos los martes. Jazz bandana, el que todos los ritmos parte, que me llenen de dibujos como el museo de arte. Jazz bandana. Per mi és molt important que els meus pares estiguin confiant en mi amb això que faig i d'aquesta manera, quina millor manera que demostrar-m'ho fent-se un tatuatge. Estic vivint a Parets del Vallès, on he nascut, i ara treballo a The Last Gallery Tattoo, aquí a Mollet del Vallès. Pinto quadres més que res perquè és on puc fer el que vulgui. En el tatu no puc fer el que vulgui perquè sempre depèn d'una altra persona, no?, que és el client. Llavors, amb el quadre no. Amb el quadre puc pintar el que jo vulgui, és el lienzo i jo, i ja està. La música i jo anem super relacionats. Porto escoltant hip-hop des dels 13 anys i escolto de tot, però el hip-hop és com el que més em fa reflexionar. I've been a guy way before synagogue. Liquor drops used to hit the spot like a cinder block. This is not what you wanted, but this is what you got. You live with what you got. Elixir that I'm mixing like I'm in the kitchen with Barack. I'm in the spot like the middle of a prison box. Em tatuo personatges de cinema i de sèries perquè cada personatge són com si fos una etapa o que s'assemblin en algun aspecte de la meva vida a mi mateixa. La primera que m'agrada molt és Matilda. Em crida molt l'atenció com una nena tan petita va poder viure experiències que no li tocaven a la seva edat i en això em sento molt identificada amb ella. No sé, Peaky Blinders també em va encantar. Moltes vegades és, oh, t'encanta el Tommy Shelby? I, bueno, sí, m'agrada, però no és que m'agradi ell, el personatge que estic enamorada d'ell, no, és que jo vull ser Tommy Shelby. So fucking close. Cambios, cambios. Harry Flawless. Virgil Abloh. Ningú. A mi mare, a l'art i Tattoo Punisher. No et sabria dir una raó de pes, de per què tracto del tema bondage i tot això. Ho veig una cosa que també ha estat molt tabú durant molt de temps i tot el que sigui tabú pues, m'agrada trencar-ho. I per fer pensar, no?, una mica la gent de per què està malament sexualitzar la imatge d'una dona, quan realment aquestes dones, les que es fan fotos amb les cordes de bondage i tot, realment és perquè elles volen, no? I qualsevol persona, i una dona, vale, parlant ara del tema del feminisme, si fa alguna cosa amb el seu consentiment, perquè és dolent. Ando marcado,
Miro los dibujos sin pedir significados. Soy una pintura con retratos enmarcados. Swag tan fresh con mi foc. La teva llibertat arriba fins on arriba el poder de l'altre, no? Pues la llibertat seria jo tenir el poder i que ningú m'hagués de dir què he de fer.